Hola, com esteu? Com van aquests ànims? Van bé? Bé, xicos, xiques, de quart. Els he dit als papàs i les mamàs que a partir d'avui jo intentaré fer amb vosaltres les paraules de català del dia anterior. Què vol dir això? Avui és dimarts, dia 31, així que vaig a fer les paraules de dilluns, dia 30, que són les 5 primeres paraules, d'acord? Vosaltres volen recordar que ja us ho vaig dir a la classe. Això és una cosa que, a mesura que anem practicant, mos surt automàticament, igual que mos va passant les divisions. I vosaltres segur que ja no vos dic mentides, que no? Així que ho aniré fent així amb vosaltres. Malament vosaltres divendres ho podreu corregir tot plegat, però és una manera d'ajudar-vos, d'acord? Vinga, idò. Comencen les paraules d'ahir, de dia 30, que eren pastanaga, dèbil, matemàtiques, ordinador i fantàstica. Vaig a la primera paraula, pastanaga. Vale, anem a separar en síl·labes. Pas-ta-na-ga. 4 síl·labes, d'acord? Anem a cercar quina és la síl·laba tònica. Si jo no me surt automàticament, que és normal que encara no me surti, feim el truc de la catxa. Ficant la paraula dins una catxa imaginària i la traiem. Pastanaga. Quina és la síl·laba que ha sonat més llarg? No. Molt bé. I ara anem a veure si segur de plana o esdrúixola. Si pastanaga té la síl·laba tònica a no, què és? Última, penúltima o antepenúltima? Penúltima. Per tant, és una paraula plana. D'acord? Pastanaga. Plana. Anem a la següent. Dèbil. D'acord? Té 2 síl·labes. Dèbil. Sí? I ara anem a veure quina té la força. Dèbil. Quina és la síl·laba que sona més llarg? De. Molt bé. A més, vos heu fixat en qualque cosa d'aquesta paraula? Molt bé, té un accent. Per tant, l'accent ja mos diu on té la síl·laba tònica. D'acord? Dèbil. Em dic que té 2 síl·labes, dèbil, que la tònica és de, i per tant que és última o penúltima? Penúltima. Beníssim. Llavors és una paraula plana. Molt bé. Tercera paraula, matemàtiques. Aquesta és llarga. Anem a veure quantes síl·labes té. Ma-te-ma-ti-ques. 5 síl·labes. D'acord? Ma-te-ma-ti-ques. 5 síl·labes. Anem a veure quina és la que sona més llarg, per saber quina és la síl·laba tònica. Matemàtiques. Ma. Sí? La que té que un accent damunt molt bé. Per tant, ja sabem que ma és la síl·laba tònica. D'acord? I ara anem a veure ma, que és última, penúltima o antepenúltima? Antepenúltima. Per tant, és una paraula esdrúixola. Beníssim. Anem a la següent, ordinador. La separem en síl·labes. Ordinador. 4 síl·labes. Sí? I anem a veure quina és la síl·laba que sona més llarg. Ordinador. Do. La que sona més llarg és la darrera. Sí? Do. Per tant, és una paraula aguda. Aguda. Molt bé, xicos, xiques. I anem a la darrera, fantàstica. Sí? Fantàstica, anem a separar-la en síl·labes, a veure quantes té. Fantàstica. 4 síl·labes. Anem a veure quina d'aquestes és la síl·laba tònica. És a dir, la que sona més llarg. La ficam dins la catxa. Fantàstica. Tas. D'acord? Que a més que té aquesta paraula un altre accent, beníssim. Per tant, ja sabem, tas és la síl·laba tònica. I de fantàstica, que tenim? Última, penúltima o antepenúltima? Fantàstica. Antepenúltima, per tant, és una paraula esdrúixola. Molt bé, molt bé. Així que ja està. Això ho farem cada dia en les 5 paraules del dia anterior. Una manera de que vosaltres ho pugueu fer en jo si vos costa. De totes formes, el que els he dit a les vostres famílies. Si encara així teniu problemes, no us preocupeu. Això és una cosa que a mesura que els anem practicant, mos sortirà millor. Sí? I si necessiteu que vos cridi per ajudar-vos o fem una videotrucada per fer-ho plegats, jo no tinc cap problema. Vinga, xicos, vos envio un beso i molta força. Adeu!